Hola, sóc la Cristina Caparrós, filla i neta de pescadors d'aquí del Port de Barcelona i avui m'agradaria parlar-vos dels anisakis. Darrerament sentim molt a parlar d'anisakis i a mi m'agradaria explicar-vos una mica com podeu evitar-los, d'on venen i què podem fer per evitar emportar-nos-els a casa. Una mesura per prevenir el possible efecte de l'anisakis és cuinar-lo, coure'l fregit o al forn o bullit. Llavors, evitarem que la presència de l'anisakis sigui perjudicial per al nostre organisme. Si el que volem és fer un sushi o menjar-lo de cru, el que hem de fer és congelar-lo 48 hores a menys 22 graus. Però no us enganyeu, la millor manera de no menjar anisakis és saber la procedència del vostre peix. El peix de proximitat, el peix de costa catalana, el peix de les nostres llotges i dels nostres pescadors no té anisakis o té molt poquet. Hi ha molt poqueta probabilitat de tenir anisakis. En canvi, els peixos que venen de més lluny, per tipus de peix i per la manera com han estat pescats i els dies que fa que estan pescats, tenen molts més anisakis. Els peixos de costa catalana no solen tenir anisakis. En canvi, els de costa del Cantàbric i Atlàntic i tota la part de l'anant cap a l'Adriàtic tenen més probabilitats de tenir anisakis. Per què? Perquè l'anisakis és un bitxet, és un microorganisme que el que fa és viure a través d'altres organismes. Llavors va sent menjat per organismes, per peixets, cada vegada més grans. Llavors acaba la seva cadena on torna a començar amb animals tipus dofins. Com que a les nostres costes catalanes no hi ha molts dofins, no pot sobreviure durant molt de temps. I hi ha molt poques espècies que poden acabar fent que aquest anisakis continués la seva cadena. Quins peixos solen tenir anisakis? Doncs els peixos, com més grans de tamanys siguin, més probabilitats tenen de tenir anisakis. I com de més profunditat, pescant més al fons, siguin, també més probabilitats tenen de tenir anisakis. Un rap molt gran té alguna possibilitat més de tenir un anisakis que un saitó, que no solem trobar anisakis als saitós, perquè el saitó és un peix molt petit que no fa acumulació d'aquests microorganismes. Un peix més vellet, un peix que té un pes més gran, ha acumulat molts més anisakis durant la seva vida. Per tant, si agafem un rap més petit, probablement no trobarem cap anisakis. Si trobem uns raps més grans, podria haver que hi hagués llegum. És per això que els nostres pescadors a bord ja es visceren, els hi treuen les vísceres d'aquests raps. Per això és molt difícil a les llotges catalanes trobar raps amb anisakis. En canvi, els raps que venen de més lluny, venen de llocs on es pesca durant campanyes molt llargues o a més profunditat, doncs aquests raps sí que solen tenir anisakis. Un altre pesca en el que ens diuen que pot haver anisakis és en la maira. La maira és un peix que, com que és comercialment molt conegut i té molta demanda de consum, acabem portant-lo de molts llocs d'Europa i de que no és d'Europa. Jo sovint veu congelats o de llocs molt llunyans, fa molts dies que està pescat. I són de mars on existeix molt l'anisakis. Maire que existeix aquí a costa catalana, rara vegada podem trobar que tingui aquest anisakis. Jo, com a filla de pescador, sempre he menjat peix de les barques i jo mai m'he trobat, ni mai he donat als meus fills, ningú peix que tingui anisakis. Per tant, comprar i consumir peix de les llotges catalanes és una garantia per no trobar-nos a l'anisakis. Bueno, espero que us hagi sigut útil, així que qualsevol dubte us llegim en els comentaris i ens veiem.